Les obres del futur parc comercial Terrassa-Plaça permetran el soterrament de la línia d'alta tensió de l'Avinguda del Vallès. La promotora del projecte ha signat un conveni amb Endesa per tal d'encarregar-se de retirar la torre d'alta tensió entre la parcel·la del centre comercial i l'Avinguda. Els treballadors del sector del telemàrqueting es manifesten per tercera setmana consecutiva pel bloqueig del conveni laboral. A Terrassa, els treballadors d'Emergia, prop de mig miler, s'han sumat aquest dijous a la vaga de 24 hores convocada a nivell estatal i secundada pels sindicats majoritaris. Les negociacions pel nou conveni estan aturades des de finals de 2014. La temporada gastronòmica arrenca un any més amb l'Embarca't, la ruta de tapes de tardor. Fins a 32 establiments oferiran una tapa que han preparat especialment per a aquest concurs i un quinto de cervesa per 2,5 €. Una fotografia de Minyons de Terrassa es fa viral pel petó de dos castellers. L'autora és Mireia Comas i capta el moment en què dos dels Minyons es fan un petó just quan acaben de descarregar el 3 de 10 amb folre i manilles a la plaça de Sant Jaume, a les festes de la Mercè. Les obres de Terrassa-Plaça permeten el soterrament d'una línia d'alta tensió en un tram de l'Avinguda del Vallès. Les obres del parc comercial es van iniciar a finals de juliol. Fins ara ja s'han completat pràcticament la fase de moviments de terres i de cimentació, que culminaran durant el mes de novembre. Les obres del futur parc comercial Terrassa-Plaça permetran el soterrament de la línia d'alta tensió de l'Avinguda del Vallès. La promotora del projecte, Citigroup, ha signat un conveni amb Endesa per tal d'encarregar-se de retirar la torre d'alta tensió entre la parcel·la del centre comercial i l'avinguda. El conveni contempla la cessió del projecte, els permisos i totes les instal·lacions de xarxes executades a l'avinguda del Vallès, amb l'objectiu que la promotora realitzi el soterrament de la línia. Les obres del parc comercial, que porta a terme l'empresa catalana Bopi 4, es van iniciar a finals de juliol. Des d'aleshores ja s'han completat pràcticament la fase de moviments de terres i la cimentació, que culminaran durant el mes de novembre. Paral·lelament, s'ha començat a executar els treballs de drenatge dels terrenys i la construcció de la xarxa de sanejament. A finals d'aquest mes està previst que s'iniciï la fase de l'estructura del futur parc comercial. Terrassa-Plaça, que vol servir d'element dinamitzador, especialment a la seva àrea més pròxima, entre els barris de Montserrat, Torressana, Vilardell i Can Anglada, urbanitzarà uns 30.000 metres quadrats i donarà feina a més d'un miler de persones amb la previsió d'inaugurar-se a la tardor del 2017. El parc, totalment obert, podrà comptar amb 14 locals comercials, entre els quals hi haurà les firmes Mercadona, Bricomart, Max Colchón, de productes per mascotes Kiboko i la de material esportiu Sprinter. Per facilitar la mobilitat a la zona, Terrassa-Plaça comptarà amb més d'un miler de places d'aparcament per cotxes, a més de reforçar-se l'accés amb una nova línia d'autobús i amb un aparcament per a 70 bicicletes, segons han anunciat els promotors. El jurat de la 22a edició dels reconeixements SACOT, el Progrés Empresarial, s'ha reunit aquest dijous per deliberar el seu veredicte, que farà públic demà divendres 7 d'octubre. Els guardons es lliuraran en el transcurs de la celebració de la 22a Nit de l'Empresari, que enguany porta com a lema Revolució, transformem idees. La cita serà el proper 20 d'octubre a l'Auditori de Barcelona. L'objectiu principal dels reconeixements SACOT al Progrés Empresarial és el de distingir d'una manera pública i notòria l'esforç, la constància i la capacitat d'adaptació i superació diària de les empreses, les institucions i les persones que les formen, alhora que premien la seva contribució al desenvolupament econòmic i empresarial del país. Els treballadors del sector del màrqueting, o millor dit, del telemàrqueting, s'han tornat a manifestar avui en contra del bloqueig del conveni laboral. A Terrassa, els treballadors d'Emergia, prop de mig miler, s'han sumat a la vaga de 24 hores convocada a nivell estatal. Els treballadors del sector del telemàrqueting es manifesten per tercera setmana consecutiva pel bloqueig del conveni laboral. A Terrassa, els treballadors d'Emergia, amb 450 empleats, s'han sumat aquest dijous a la vaga de 24 hores convocada a nivell estatal i secundada pels sindicats CGT, Comissions Obreres, UGT i COS.
Les negociacions pel nou conveni estan aturades des de finals de 2014. Doncs els motius són perquè, primer de tot, des de llavors tenim el sou congelat i, en segon lloc, ens trobem amb condicions que ens volen doncs, tirar enrere, com per exemple tenim 35 hores de metges i ens les volen treure. L'objectiu de les vagues és que la patronal s'assegui amb els sindicats a negociar i desbloquegi la situació. Ens trobem en aquesta situació de bloqueig des de fa 2 anys i reivindiquem, ja portem 2 setmanes fent-ho i aquesta és una vaga de 24 hores, és un avís a la patronal de que hem de seure i hem de negociar, però no negociarem amb el que ja tenim directament. Segons els sindicats, l'aturada d'aquest dijous ha tingut un seguiment de més del 60%. A més, també denuncien pressions de l'empresa als treballadors que secunden la vaga. El proper 28 d'octubre tindrà lloc a Terrassa una altra jornada de protesta. Canviem de tema. Els terrassencs volen equiparar Terrassa amb Sabadell en el transport integrat. Aquesta és la proposta que més suports ha rebut en el marc del Pla d'Acció Municipal 2017, també conegut popularment com el PAM. En aquest procés hi han pres part l'1,43% de la població. Equiparar Terrassa amb Sabadell en les dues zones del sistema de transport integrat. Aquesta és la proposta que més suports ha rebut en el marc del Pla d'Acció Municipal 2017. En aquest procés hi han pres part un total de 3.078 persones, l'1,43% de la població. Els participants hi han pogut aportar idees o votar les que han presentat altres ciutadans. Un cop fet el recompte dels suports, només 8 de les 354 propostes presentades han passat a la fase de valoració tècnica i són les que han rebut més vots. Després de la defensa de la zona tarifària, la següent proposta més recolzada per la ciutadania és la construcció d'un camp polivalent al barri de les Fonts per a ús conjunt de futbol i rugbi. La segueix l'adequació del centre obert Grup de Colònies de Can Anglada. En segon terme, queden la gratuïtat del pàrquing de mútua i hospital, la construcció d'un camp de futbol americà i el cobriment de la pista exterior de Can Jofresa. I entre les 8 propostes seleccionades, però que han rebut menys suports, hi trobem l'estudi de la seguretat de les naus properes a l'escola al cim i el carril bici entre el barri del centre i els jutjats. Fins al 14 d'octubre, la comissió tècnica del procés farà la valoració de les propostes i determinarà si totes 8 compleixen els requisits establerts en les bases del procés. La darrera paraula, però, la tindrà la Junta de Govern. L'aprovació del Pla d'Acció Municipal i del pressupost pel 2017 està prevista per al desembre. La votació dels pressupostos participatius de Sant Cugat començarà el 17 d'octubre i també es podrà fer amb una aplicació de telefonia mòbil. Els santcugatencs podran votar a 8 dels 25 projectes finalistes, als quals es destinaran 2 milions d'euros del pressupost municipal. Les votacions per decidir els projectes dels pressupostos participatius de Sant Cugat començaran el 17 d'octubre. Els santcugatencs podran escollir fins al 6 de novembre els 8 projectes als quals volen destinar els 2 milions d'euros d'aquesta partida pressupostària. Cada ciutadà podrà escollir com a màxim 4 projectes grans i 4 de petits d'entre les 25 propostes finalistes. De fet, tot i que els santcugatencs podran votar un màxim de 8 projectes, està previst executar les 12 iniciatives més votades. Si els costos d'aquestes propostes no sumen els 2 milions d'euros disponibles, amb el romanent s'executarà el següent projecte amb més vots. I esperem una gran participació. Quan és aquesta gran participació? Bé, l'hem d'experimentar, és la primera vegada, eh? És la primera vegada. Però els ciutadans veuran que, a més, la seva decisió provoca canvis en la ciutat. I, efectivament, una vegada ja tinguem aquesta gimnàstica, doncs una gran part de la ciutat dirà, puc decidir un tros dels pressupostos de la meva ciutat. Per votar, l'Ajuntament ha creat l'aplicació mòbil Sant Cugat Decideix, que es podrà descarregar a partir del 17 d'octubre. També es podrà participar dipositant les butlletes a les urnes que s'instal·laran a diversos equipaments municipals i a la web amtudecidim.santcugat.cat. El tinent d'alcalde de Territori i Sostenibilitat de l'Ajuntament de Terrassa, Marc Armengol, s'ha reunit amb els responsables de l'Agència Catalana de l'Aigua per tractar el tema del manteniment i la neteja de les rieres. La conclusió que ha explicat Armengol d'aquesta trobada és que, malgrat els contenciosos pendents, la voluntat de l'Ajuntament és la de col·laborar amb l'ACA en el manteniment i neteja de les rieres. Les dues parts s'han emplaçat a reunions de treball que es faran properament per concretar les accions que es faran durant el 2017 tant a la Riera de les Arenes com a la del Palau.
L'Ajuntament de Terrassa i la Fundació Prodi s'han unit per fer costat a la paràlisi cerebral. El consistori local ha il·luminat la façana de l'edifici de colors blau i taronja per sumar-se així al Dia Mundial d'aquest trastorn clínic de les funcions psicomotrius. La façana de l'Ajuntament de Terrassa s'ha il·luminat aquest dimecres amb els colors blau i taronja per commemorar el Dia Mundial de la Paràlisi Cerebral. El consistori local s'ha sumat d'aquesta forma a la iniciativa promoguda per la Confederació ESPACE, de la qual en forma part l'entitat agarenca Prodis. En un acte presidit per la regidora de Capacitats Diverses i Accessibilitat, Meritxell Lluís, representants d'ESPACE i usuaris de Prodis, han llegit conjuntament un manifest per destacar la rellevància de la funció rehabilitadora de les famílies. Les famílies de les persones amb paràlisi cerebral són les que han de suportar una mica totes les dificultats que suposen aquesta discapacitat i d'alguna manera avui amb aquest manifest es volia reconèixer la tasca que fan aquestes famílies i d'alguna manera també reivindicar i pressionar les administracions públiques. La paràlisi cerebral és un trastorn clínic de les funcions psicomotrius que es tradueix en algun grau de discapacitat. Actualment, a tot l'Estat, afecta prop de 120.000 persones, les quals no poden controlar total o parcialment els seus moviments. En aquest sentit, després de llegir el manifest, els usuaris de Prodis han ofert un concert de música interpretat amb instruments electrònics sensorials. Per ells és un dia que el que permet és fer visible, que siguin visibles a la ciutadania, que puguem demostrar a tothom les capacitats que tenen i fer-ho d'aquesta manera com ho acabem de fer amb aquest acte és una manera molt gratificant per ells. El Dia Mundial de la Paràlisi Cerebral se celebra cada any el primer dimecres del mes d'octubre amb l'objectiu de fer més visible la defensa dels drets i la igualtat d'oportunitats. A nivell de Catalunya, l'Ajuntament de Terrassa i el de Lleida han estat les dues úniques institucions polítiques d'àmbit municipal que s'han adherit a la campanya. Després de 18 anys, Creu Roja a Terrassa recupera la que en el seu moment va ser la popular festa de la bandereta. Es tracta d'una col·lecta que recapta fons per a projectes socials. Serà demà divendres, en què durant tot el dia persones voluntàries s'encarregaran de recollir donatius. Creu Roja Terrassa ha organitzat aquest divendres la Festa de la Bandereta. L'entitat solidària recupera, després de 18 anys, aquesta col·lecta popular que recapta fons per a projectes socials. Arreu de la ciutat i durant tot el dia, persones voluntàries s'encarregaran de recollir donatius. En concret, els diners recollits s'assignaran a projectes destinats a infància en risc d'exclusió social. Es finançaran beques de menjador de secundària, el projecte Èxit Escolar d'Inclusió de Nens i Nenes, així com ajudes a nadons, distribució de material escolar o el projecte de bolquers reutilitzables. Amb iniciatives com aquesta, la Creu Roja segueix enfortint la seva activitat en programes i projectes emmarcats en diversos àmbits, com la lluita contra la pobresa i l'exclusió social, la infància i la gent gran. Durant el 2015, l'ONG ha atès a més de 15.000 persones de Terrassa, el 37% de les quals eren infants, i gairebé la meitat dels destinataris han rebut suport des del programa de lluita contra la pobresa i l'exclusió. L'Associació de Transplantats Hepàtics de Catalunya obre seu a Terrassa. L'entitat informa, acompanya i assessora els malalts i transplantats, així com a les seves famílies. A més, col·labora amb l'Organització Catalana de Transplantaments per promoure la donació. L'Associació de Transplantats Hepàtics de Catalunya obre seu a Terrassa per donar servei a tot el Vallès Occidental. L'entitat informa, acompanya i assessora els malalts i transplantats, així com a les seves famílies. Amb suport psicològic, amb assessoria jurídico-laboral, també oferim pisos d'acollida pels familiars que venen amb pacients que són de fora de les comarques de Barcelona, perquè com bé sabeu només es trasplanta a Barcelona. La nova Junta, escollida fa 3 mesos, ha decidit descentralitzar la seva tasca a Barcelona per ampliar-la al territori. A més, col·labora amb l'Organització Catalana de Transplantaments per promoure la donació. La nostra feina, el nostre objectiu és ajudar aquestes persones, perquè sense donació no hi ha trasplantament. Mireu, el trasplantament és l'única llista d'espera que només depèn de la solidaritat de les persones, que no depèn dels diners.
depèn de que nosaltres siguem donants. Per donar-se a conèixer, promoure la donació d'òrgans i la pràctica de l'esport, l'associació farà una xerrada el proper 11 d'octubre al Centre Cívic Avalí Estranger i també participarà el 12 d'octubre en la presentació dels equips del Club de Futbol Pueblo Nuevo 2002 que lluiran l'eslògan de l'entitat a la samarreta. A Catalunya hi ha 1.255 persones en llista d'espera per rebre un òrgan. D'aquestes, 67 necessiten un fetge. A Terrassa, les donacions han passat de 3 a 5 en l'últim any, un fet que ha permès salvar la vida de 12 persones. I parlem ara de gastronomia. L'Embarca t'arrenca amb l'objectiu de superar les 20.000 tapes servides. Fins a 32 establiments participen enguany a la ruta de tapes que marca l'inici de la temporada gastronòmica. Molts dels plats aposten per productes de la comarca i de proximitat, com ara el cigró menut o la botifarra tarragada. La temporada gastronòmica arrenca un any més amb l'Embarca't, la ruta de tapes de tardor. 32 establiments, del 7 al 23 d'octubre, oferiran una tapa que han preparat especialment per aquest concurs i un quinto de cervesa per 2,50 €. L'Embarca't va néixer com una ruta al voltant d'un producte. L'any passat, però, el Gremi d'Hostaleria va decidir que la tapa fos lliure i, segons ha dit el seu president, Lluís Ristul, va ser un encert. Des de l'any passat, que vam canviar el format i que el producte és lliure, doncs han fet un salt endavant bastant fort. Esperem que aquest any superar les 20.000 tapes de l'any passat. No crec que arribem a les 102 de la ruta de tapa en tapa, però esperem millorar-ho molt. Les tapes de l'Embarca t'aposten pel producte de proximitat i els plats de tardor. Per exemple, calzone amb bolets, ceba caramelitzada i formatge cendrat amb romaní, cor de carxofa farcida de bolets i bacó gratinada, porc senglar embolicat de patata a la tempura i cigronet menut amb trifàsic de botifarres. Podrem trobar productes de la cistella Terrassa Gastronòmica com el cigró menut o la botifarra tarragada. I una cuina, també trobarem una cuina de tardor com coques, torrades i cassoletes, tot plegat en forma de plats tradicionals o plats molt innovadors. A la guia de l'Embarca't hi ha detallats tots els establiments que s'han adherit a la campanya. Votant les millors tapes, es poden guanyar dinars i sopars a algun d'ells. Joan Cadafalch és el nou president del Rotary Club Terrassa. Odontòleg de professió, substitueix en el càrrec l'historiador Josep Puy. Entre les noves activitats que Cadafalch pensa promoure figura un fòrum amb olímpics terrassencs a motiu del 25è aniversari de Barcelona 92. Joan Cadafalch és el nou president del Rotary Club Terrassa, en substitució de l'historiador Josep Puy. Odontòleg de professió, Cadafalch va entrar al Rotary fa 10 anys i ara assumeix la presidència amb l'objectiu de mantenir el calendari d'activitats solidàries, algunes ja consolidades com el concert de Nadal. Promoure la salut, l'educació i la lluita contra la pobresa són els pilars bàsics fundacionals del club. A banda, es mantindran els actes culturals, alguns reservats als socis del Rotary i d'altres oberts a la ciutadania. El motiu del 25è aniversari dels Jocs Olímpics de Barcelona, Cadafalch vol realitzar un fòrum amb olímpics terrassencs. Aquí a Terrassa no ens falten atletes en molts esports, bàsicament el hockey i el waterpolo, no? Llavors tenim una oportunitat molt gran per poder lligar una reunió molt interessant, molt bonica, perquè els olímpics que hem tingut a la nostra ciutat ens expliquin la seva experiència, tant els que han participat ara fa poc com gent que han participat en uns Jocs Olímpics d'altres anys. Un altre dels objectius del nou president del Rotary és augmentar el nombre de socis, que actualment és de 26. Després de la baixa d'alguns veterans, falta renovació. Estem passant un moment en què no seria el més boiante, per entendre's, perquè potser ens agradaria ser uns quants més en el club, que som 26 socis en aquests moments, i hem arribat a estar en un número molt més alt, quasi sobre els 40. El Rotary mantindrà un any més el Premi Joves per Terrassa, que reconeix les millors accions i projectes solidaris realitzats per joves d'entre 15 i 26 anys. L'Atlètic Terrassa vol seguir oferint la seva millor versió a l'Eurohockey League. L'equip de Can Sales disputa la primera ronda de la màxima competició europea de clubs que té lloc a Banbridge, a Irlanda. El debut serà dissabte contra el Dinamo Kazan rus. Diumenge s'enfrontarà amb el Bromac Kelburne d'Escòcia.
L'Atlètic Terrassa debuta a Europa aquest dissabte a la primera ronda de l'Eurohockey League, que es disputa a la localitat irlandesa de Banbridge. A priori, per història i palmarès, els de Dani Martín surten com a favorits per classificar-se per al cau 16 d'aquesta competició. Els seus rivals són el Dinamo Kazan rus i el Bromac Kelburn escocès. Només el primer passarà a ronda. Els groc i negres, que la temporada passada es van classificar per a la Final Four, arriben en confiança a aquesta cita, després de les dues victòries aconseguides a la Lliga contra el Júnior i el Club de Campo. Tot i això, la prudència també es troba implícita en el vestuari de la plantilla perquè no es torni a repetir l'eliminació de fa dues temporades. En aquella ocasió, a la primera ronda disputada al Pau Negre de Barcelona, per només un gol, i precisament davant el Kelburn, el conjunt dirigit per Roger Pallarols no es va classificar per al cau 16. Això no pot passar, no confiar-se. No són ni molt menys els més bons del grup els que ens toquen, però anem allà com si fos els Dragons d'any passat. Bueno, tot t'afavoreix, si comences bé, aleshores vas una mica més tranquil al segon, pots anar més amb calma, no has d'anar contra corrent, que diguéssim, i és el que ens va passar una mica fa dos anys, que vam haver d'apretar per classificar-nos, i al final ens van fer un gol, per un gol no vam entrar, doncs això hem d'intentar matar-ho el primer partit ja. Al final tenemos un equipo Kazán que no ha fallado en los últimos años ahí, por lo tanto, sí es de la Liga Rusa, pero está ahí todos los años. Yo la verdad que lo que me ha sorprendido ha sido un poco cómo montan los ataques. Si algo tienes que son tremendamente verticales y con cierto criterio, no a lo loco. Y eso si no estás organizado te pueden dar un susto, y si te dan un susto ya empezamos con las prisas. Y luego los otros, bueno, pues quizás sí que sean en este sentido más novatos, pero también han tenido experiencia. Y luego, bueno, hay un clima, hay unas condiciones, hay unos horarios por la mañana para todos iguales, pero bueno, vamos a ver cómo se desarrolla todo. Yo creo que jugarse un HL con dos partidos de liga no tiene mucho sentido y sigo sin entender por qué la liga no empieza antes. L'Atlètic debuta dissabte contra el Kazan, mentre que diumenge es veurà les cares amb els escocesos. Si es classifica, acompanyarà el Club Egara i el Polo al cau 16. Terrassa Club de Pàdel amplia la seva oferta de tornejos socials. El club posa en marxa una lliga provincial femenina adreçada a dones majors de 16 anys i una altra per a empreses. Tots dos campionats, dividits en 6 fases, arrencaran el proper 17 d'octubre. Terrassa Club de Pàdel posa en marxa dues noves lligues de caràcter social a partir del 17 d'octubre. Una d'elles és una provincial femenina adreçada a dones a partir de 16 anys i l'altra és una competició dirigida a treballadors d'empreses, tant assalariats com autònoms i freelancers, amb importants descomptes. Tots dos campionats estan dividits en 6 fases al llarg del proper any amb l'objectiu d'ofertar un nou torneig als aficionats d'aquest esport, tant de Terrassa com d'altres punts del Vallès Occidental i de la província de Barcelona. Per què fem la lliga femenina? Doncs perquè a les noies ens agrada molt jugar a pàdel, però sempre ens trobem que juguem sempre amb les mateixes noies, amb les que coneixem, amb les amigues, etc. I el que volem és interactuar una mica amb gent de tot el que seria el Vallès, tot el que seria la província de Barcelona. És una lliga que es fa durant els matins i fins als vespres, podeu escollir l'horari i es fa en 6 fases, com he dit. L'altra lliga, quina és? La lliga d'empreses. La lliga d'empreses la fem per empresaris, tant siguin autònoms com treballadors, i el que volem és que interactuïn les empreses fora del que seria el món empresarial. Terrassa Club de Pàdel compta amb una aplicació per a mòbil on els jugadors i jugadores que facin la seva inscripció, que té un cost de 25 euros, podran estar al corrent de l'organització d'aquests partits. Comença una nova edició del cicle Terrassa Comissariat. Pedro Torres, un jove d'origen brasiler, ha comissariat un projecte que comprèn un total de 5 exposicions centrades en la fotografia contemporània expressada a través del fotollibre. Es pot visitar ja a partir d'avui a la Sala Montconill de Terrassa. Arrenca la 7a edició del cicle Terrassa Comissariat i ho fa amb la presentació del projecte Look Up at the Sky. La iniciativa, impulsada des del 2009, parteix amb l'objectiu de promoure i estimular el comissariat artístic emergent. Un any més, l'Espai 2 de la Sala Montconill obre les portes a nous formats dins l'àmbit de les pràctiques artístiques actuals. En aquest cas, el projecte seleccionat ha estat el del jove comissari d'origen brasiler, Pedro Torres. Look Up at the Sky, que vol dir mira cap al cel, comprèn un total de 5 exposicions centrades en la fotografia contemporània expressada a través del fotollibre. Aparte del arte contemporáneo que se desarrolla en instalaciones, en vídeos, en multitud de formatos, yo, o sea, personalmente me interesa también añadir el fotolibro como uno de estos medios más, ¿no? Es como es una obra más, aunque sea un múltiple, pero es una obra más donde el artista, donde el fotógrafo, donde el que propone el contenido tiene que pensar una serie de estrategias y todas ellas vinculadas a la imagen.
La primera de les mostres es titula Cosmologies i tracta sobre l'estudi de l'univers. S'inaugura de forma oficial aquest dijous i es podrà visitar fins al 27 de novembre, abans de donar pas a la segona exhibició, anomenada Geografies, i en la que es podrà contemplar, entre d'altres, l'obra del fotògraf terrassenc Miquel Llong. El cicle finalitzarà el juliol del 2017, amb un període aproximat de 7 setmanes per a cada una de les 5 exposicions. En total es mostraran més de 20 projectes fotogràfics de recent creació de la mà d'artistes nacionals i internacionals. El Museu de Terrassa s'ha integrat en la plataforma digital Visit Museum. L'aplicació està disponible per dispositius mòbils i mostra en diferents idiomes els atractius dels equipaments culturals. Els usuaris trobaran recorreguts per les 5 seccions del museu. El Museu de Terrassa s'ha integrat a la nova plataforma per a dispositius mòbils Visit Museum, que vol ser una eina per al turista interessat en la cultura i el patrimoni. L'aplicació mostra en diferents idiomes els atractius dels equipaments culturals. El museu ha integrat les seves 5 seccions: el Castell Cartoixa, la Casa Alegre de Sagrera, la Seu d'Ègara, la Torre del Palau i el Centre d'Interpretació de la Vila Medieval de Terrassa i el claustre del Convent de Sant Francesc. En el cas del Castell Cartoixa i la Casa Alegre, els usuaris trobaran els diferents àmbits o una proposta de recorregut per les sales o espais. A més, també es presenten objectes destacats de cadascuna de les seccions del museu. Visit Museum és una eina que ofereix una breu presentació de l'equipament i de les seves seccions, un recorregut pels principals àmbits i una mirada detallada a alguns dels objectes més destacats. També presenta les dades pràctiques per la visita i els enllaços per saber-ne més o poder compartir l'experiència a les xarxes socials. L'aplicació, que es pot trobar en català, castellà, occità, aranès, anglès i francès, localitza el museu més proper i permet descarregar el contingut del dispositiu mòbil, seleccionar l'idioma o escanejar codis QRs. Actualment, aquesta eina disposa d'informació sobre 156 museus i més de 1.300 objectes. La plataforma es pot utilitzar des de dispositius mòbils i és accessible de manera gratuïta des de Google Play. L'actuació dels Minyons de Terrassa a les festes de la Mercè s'ha fet famosa per haver-hi descarregat el primer castell de 10 mai vist a Barcelona. Però hi ha un fet que encara els ha donat més ressò: una fotografia que s'ha fet viral a les xarxes. L'autora és Mireia Comas i capta el moment en què dos dels minyons es fan un petó just quan acaben de descarregar el castell. Fruit de la casualitat, de l'atzar, de la bona visió de la fotògrafa? Aquesta és la pregunta. El cas és que aquesta imatge en blanc i negre ha arribat a tots els racons i ha generat un inesperat debat sobre els dos nois que, amb l'eufòria del moment, celebren amb aquest gest la fita aconseguida. Comas és membre de la colla des de ben jove i acaba de publicar el llibre de fotografies de castells. Els castells no són de princeses. Doncs bé, amb aquesta informació tanquem l'informatiu al dia. Gràcies per fer-nos costat durant tota aquesta estona. Tornem demà. Bona tarda.